Des del Laboratori sobre la Justícia Ambiental i la Sostenibilitat estem treballant molt el tema de les desigualtats en la salut. I amb una crisi com la del Covid hi ha moltes preguntes importants que estem sorgint ara de qui està més afectat per aquesta crisi, de manera econòmica, però també sanitària, i això significa que hi ha moltes desigualtats, com que s'afronta aquest virus. Per exemple, si prenem el cas de la ciutat de Chelsea, que és una ciutat de 40.000 habitants al nord de Boston, que és una ciutat que hem estudiat molt al laboratori, què veiem? Veiem que és una ciutat amb una alta proporció de població latina i també de població obrera, on hi ha 4 vegades més casos de Covid que a la resta de l'estat de Massachusetts. És a dir, que aquesta població laboral s'ha de desplaçar molt més per la ciutat per poder seguir treballant. Són aquests obrers, obreres que estan treballant a ambulàncies, amb residències de gent gran, als hospitals, també amb la cadena alimentària, i que no tenen una altra opció que anar a treballar. I sobretot als Estats Units, perquè no hi ha una cobertura social tan important, diguem, com la hi ha aquí a Europa. Si perds el teu treball als Estats Units, perds també la teva assegurança mèdica, la seguretat social. És a dir, que la gent està forçada a continuar de treballar, i perquè també és gent molt comprometida, és a dir, que és gent que es sent molt responsable en aquesta crisi. Però és veritat també que és una gent molt més exposta que la resta de l'estat de Massachusetts, i que també és una gent que té una vulnerabilitat social i econòmica molt més alta que població d'altres ingressos econòmics. També estem mirant, per exemple, la vulnerabilitat social dins el confinament. És a dir, que hi ha grups de població, com els infants, com els nens, que sofrin més molt el confinament, sobretot si viuen a les ciutats, perquè no poden sortir. Aquí a Espanya tenim el confinament més seriós, diguem, d'Europa. I això significa que els nens no han vist un carrer, un parc, un espai verd en 5 setmanes. I si vius en un espai molt confinat, dels barris més vulnerables de Barcelona, doncs clar, estàs com a nen molt més impactat, i la teva irritabilitat, el teu estrès, la teva agressivitat pujaran, i també la dels pares, que han de seguir donant classes, que han de seguir o que han d'intentar que els nens estiguin tranquils en aquesta situació tan extrema i tan tràgica. Però els que també són famílies que qualsevol ingressos també han baixat molt, i que moltes vegades hi ha una doble, triple vulnerabilitat que s'afegeix amb aquesta crisi. També la crisi està molt forta en la ciutat per la gent gran, perquè aquesta gent gran no pot sortir, i diguem que aquesta gent està depenent moltes vegades de poder anar al carrer per comprar, per fer una caminata, i d'aquesta manera tenir una mica de contacte social, fer una mica d'exercici, i en aquest sentit ara està totalment bloquejada a la seva casa, que també està creient més aïllament social i més situacions d'estrès i d'angoixa per aquesta gent. I per nosaltres, clar, és una població també molt vulnerable, i les preguntes és amb els nens, a les persones, les nenes, amb les persones grans, com es farà aquest desconfinament, diguem, i què passarà al futur. També ens interessa la part, diguem, de com la població en general està viuen aquest confinament. I, per exemple, tenim un col·lega dins del laboratori, que és el doctor Francesc Baró, que ha llançat un estudi fa algunes setmanes sobre les desigualtats i les condicions de confinament. És a dir, que si vius a Pedralbes o a un barri on tens un espai privat que pots utilitzar, el teu confinament serà molt menys violent que si vius al Raval o que si vius a la Barceloneta en un pis de 30-40 metres quadrats i no tens cap espai per anar a caminar una miqueta o jugar o només veure un arbol. És a dir, el confinament també és molt desigual. I, bueno, i també estem mirant polítiques públiques, és a dir,
en quins països, en quines ciutats estan donant esforços de solidaritat social més important, aquestes xarxes entre veïns, com els ajuntaments estan responen a aquesta emergència social, a aquesta emergència sanitària i quines diferències n'hi ha entre països.